La Tertulia de Antena Caro. Edita y presenta. Paco Tafalla. Benvinguts una setmana més a les nostres tertúlies, tant des de la sintonia d'Antena Car, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes. I sabeu que cada setmana a les nostres tertúlies parlem d'aquests temes que són d'interès, d'actualitat, i ho fem per a conèixer una mica més en aquesta ocasió el nostre municipi de Roquetes i què és el que hi podeu trobar. I anem a parlar d'un altre dels serveis que s'ofereix des de l'Ajuntament de Roquetes. Concretament anem a parlar del Centre Obert Xirinxina. I avui per a la nostra tertúlia tenim aquí els nostres estudis, la Nuri Salomó, que és la directora del Centre Obert Xirinchina. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. I també ens acompanya la Montse Mestre, que és educadora social del Centre Obert Xirinchina. Molt bon dia. Molt bon dia. Ja sabeu que el Centre Obert Xirinchina és un servei que ofereix l'Ajuntament de Roquetes, concretament ja fa set anys que funciona en aquest nou curs, no, Nuri? Sí, aquest any al maig fem set anys, que ja comença a ser la cosa un nom important. Ja, ja, teniu... ja portem una miqueta de rodada i tenim... comencem a tindre experiència <laughs> La gent segurament que n'ha sentit parlar més d'alguna vegada del Centre Obert Xeringina però sempre va bé doncs, fer una mica d'explicació de, de, de què és el Centre Obert. A veure, Montse què és el Centre Obert Xeringina? A veure, el Centre Obert és un servei gratuït municipal uh -huh. i que està dirigit als infants als adolescents i a les seues famílies per tal de mm, fer-los una tasca educativa i preventiva, però sempre des de la vessant de l'educació social. Mm. Mm, en, en el centre obert, en Xirinxina, l, no, adolescents no atenem perquè lo, la franja d'edat és de 6 a 12 anys. Mm. Tant xiquets com xiquets, sí, no? Sí, del, sí, municipi sí. De del, del municipi de Roquetes. del municipi de Roquetes. I allà, al centre obert, què, què és el que feu ara, amb els xiquets i xiquetes que, que venen? pues bueno, venen després del col·le i clar, el que tenen ganes és de jugar i ens fiquem al, al parc d'aquí de, uh -huh. de, de Roquetes. Que ara me recordo al si costat de heu... del centre cívic, uh -huh. que el és on estem de... ubicats. Molt bé. I bueno, llavors els xiquets venen, juguen, llavors també és l'ocasió per a poder parlar amb les mares per tal de mm, saber com estan, com ho porten... O sigui, que hi ha una integració per part de tots, des del, del crio, de l'educador i del familiar. Teniu di eh, diferents activitats al llarg de, dels dies perquè el centre obert recordem funciona de dilluns a divendres De dilluns a divendres de 4 i mitja que és quan acaben de, del col·le a les 7 i mitja Ella una mica ha començat a explicar eh, la franja que fem horari a la tarda la primera hora és de joc lliure com, com explicava Montse al pati després fem una hora de reforç escolar o de de fer els deures, sobretot els grans que ens solen portar, els fem una mica com a de suport. Mm. I, i l'última part de la tarda eh, la dediquem a diferents activitats que tenim programades en anticipació i que normalment van al voltant d'una temàtica mensual. I és aquesta última part de la tarda que fem activitats molt variades, des de manualitats, sortides, eh, mirem pel·lícules. Ara, per exemple, esta setmana estem mirant pel·lícules al voltant de, de la temàtica que estem treballant, que és la temor, no, perquè ve la castanyada, Halloween... Sí, sí, una mica ho vam situar en aquestes dates per anar això, però la temàtica es va treballar, vam pensar que era bona treballar-la, perquè l'any passat, a la sortida que vam fer de final de curs al port, uh -huh. mos vam quedar una nit a dormir al refugi. Ui, quina temor, no? I, eh, però impressionant. Mos vam donar compte que molts xiquets, bueno, si no tots, bueno, xiquets i després ho vam estat treballant durant este mes, que tots tenim una temo o altra, més o eh. menys amagada, però me'n vam donar compte que molts xiquets els pues, los fa temo la foscor, els sorolls així desconeguts, i hem estat, bueno, vam pensar que era una temàtica bona a treballar. I què tal ho porten els xiquets, Montse, això de la, de la temo? Mm. Què, els feu? Quines activitats els feu per perquè vagin perdent aquesta temo? A veure, una de les últimes activitats que estem fent és que es facen uns, uns ninots per ells mateixos, ah, n'han portat, portat, sí, portat dos, mentre es parles jo oh. els ensenyo a la càmera. <laughs> I, Una que mica. se, mica... I que se suposa que igual que un espantapàjaro en castellà, pues, aquest ninot espanta totes les temors que pugui tindre cada crió individualment. Uh -huh. Cada eh. un se fa el seu i bueno, sí. pues, se suposa que el fa en carinyo, en més o menys imaginació, bueno, ja veu este que déu-n'hi-do, Bueno, la idea I l'altre que, que és com un guant. Sí, tots són fets en guants i calcetins vells. Uh -huh. Al centre obert se recicla tot. Si vens tu un dia, te reciclarem també, però ràpid. Aprofiteu ho reciquem tot. tot i ho aprofitem tot. Sí, la veritat és que intentem educar este, este valor. Uh -huh. I després, de la, sobre la temor, per exemple, doncs, més que quines coses fem per a perdre a la temor, és simplement parlar de la temor. Uh -huh. Perquè pensem que és bo. Mm. És bo, i també a vegades és bo tindre temor, perquè te, te, te dona certa protecció exagerada, no? Però bueno, i tots n'hi tenim. És una, ha sigut una mica com una, com una teràpia, entre cometes, de dir, anem a parlar-ne, a veure què surt. Mm. Clar. I la veritat temo, és tu, que no? han sortit coses que jo m'he quedat, sobretot en el grup dels minuts, que n'hi ha, estan tenint bastant minuts, i n'hi ha xiquets de sis anys, uh -huh. i xiquetes, que te plantegen unes coses i t'expliquen unes coses que dius, uf... Com a què? Com a què? Pues de la temor, mm, temor a, a una cosa que potser avui en dia està bastant a la ràdio i a la tele, el tema dels segrestos. Uh -huh. Tenen temor que i te, ho diuen, te ho diuen, pues, bueno, el que senten, una mica, no? Uh -huh. Després, també, la temor a Déu, que dius, uf... Per si no fan quin... coses bé, o... Sí, sí però, bueno no sé, coses que dius, bueno, pues això, serveixen per a posar-les damunt la taula, parlar-ne i traure una mica de... Bueno, pues, clar, ah. o... Les pors que poden haver irracionals mm -hmm. o per carences o pensaments equivocats. Mm -hmm. i ens I s'intenta treballar això per tal de que ells mm, ho portin o se'ls envaï aquesta temor que no és, que no és real. Mm -hmm. Suposa que també té molt a foscor, Temo a dormir a, sols, no? Als el, gossos, als certs animals, a les aranyes... Temo al mm -hmm. soroll, a, ve, a sortir també als el, trons i el, la nit fosca, els fantasmes... Mm -hmm. no? I ells, no, i ells ho, ho expliquen? Per què tenen temor, per exemple, als trons? Perquè senten un soroll molt fort, no saben què és... perquè què tenen temor de que es caigui un ja. llamp? De, de... Home, jo trobo que la, la temor és difícil d'explicar. Mm. És més en la cara, no? Transmeten. Jo sí. és que, és que tinc al cap una xiqueta que, que és potser de totes la que demostra, potser no és cert, però demostra tindre més temors i quan fica, saps la cara aquella que diu i t'explica una mica, no? Però I li... també hem estat fent contes, hem, hem mirat i llegit contes sobre la temor. Bueno, I també han sortit excepcions de crios que no tenen temor a res. Bueno, que això que sí, això clar. et fa gràcia perquè llavors quan els apretes una mica més <laughs> se n'adonen compte de que, que hi ha coses que, que els hi ha de fer temor. <laughs> que temor en el sentit de que ells mateixos han de saber ficar-se les seues limitacions, segons en què. Perquè, clar, no tindre temor tampoc és massa bo, no? No, no tindre temor a res. Clar, és que és, és Allà, com tot... Llavors fan massa atrevits, no? Sí, I fan és com tot, potser... l'equilibri és el més òptim, però, bueno, clar, el que diem o temors racionals o temors irracionals. Uh -huh. I s'ha intentat treballar les temors que eren irracionals, doncs pues, intentar fer-los entendre que no tenien per què tindre temor. També hem fet, per exemple, una enquesta que, que havien de passar a casa o a col·le uh -huh. a gent o amics de la mateixa edat o més gran... Pues també per veure ¿eh? que tots, més o menys, tenim alguna temor. Uns més justificades, els altres menys. Que no veguin que són els únics. Claro I també intentar posar edat a la temor. Hasta a quina edat se té te temor? Només els xiquets minuts tenen temor o tots tenim temor? Una mica, bé, bueno, hem mm -hmm. treballat sobre això. Mm -hmm. I aquesta és es una de les temàtiques que treballeu al llarg del curs. Com dieu, cada mes aneu fent temàtiques, no? Mm -hmm. uh, se solen repetir d'un curs a l'altre? N'hi ha que són novetat? N'hi ha coses que... En els set anys que portem no n'hem repetit ni una. Ni do, no? Som molt originals. <laughs> I de tot... Ja començarem a repetir ne però bueno, sempre ho treballes de, de maneres diferents. I de totes aquestes activitats, alguna que us hagi quedat així una mica gravada amb el record que diguéssim, mira, aquesta activitat ha estat molt bé perquè els xiquets i xiquetes els ha agradat, han tingut molta participació... En estos set anys? Uf! N'hi alguna... ha un bon grapat, però a veure, així les que més agraden són sortides o, o, o gent que t'ha vingut. Uh -huh. Trobo que, que agraeixen pues, veure gent nova, cares noves, que els ensenyen o, o això, o pensar de dir, mira, esta persona ve aquí perquè tota la gent que col·labora amb nosaltres ho fa de manera desinteressada. Pues esta persona ha vingut aquí a explicar-vos lo que sigue en el seu temps i bueno, pues és una manera de, de, de participar i de que ells puguem valorar-ho i trobo que això és, és positiu i sempre intentem pos pues, buscar gent que pugui aportar-nos qualsevol coseta sí. a, a, aquest curs ja vam parlar a l'inici quan se va obrir el període de, preinscri de preinscripció d'inscripció per al Centre Bar Xerín de que com molt bé heu explicat és un servei de, de l'Ajuntament de Roquetes que és gratuït obert als xiquets i xiquetes del municipi de 6 a 12 anys, a 12 anys. Uh, suposa que hi ha demanda de vindre a, al centre obert la veritat és que durant els set anys han anat fluctuant una mica i en guany puc dir que és l'any que més, més, més demanda més ha hagut. Perquè ha sigut l'any que més pront s'han cobert totes les places uh -huh. i que la llista d'espera s'ha iniciat més pront. Perquè Teniu tot, llista d'espera? Sí, tots els anys hem tingut llista d'espera, però normalment començava la llista d'espera al desembre, gener. En guany des del setembre que tenim llista d'espera. I això què vol dir? Que potser hi ha possibilitat de que hi haguem més places durant el curs? No, més places no. És que nosaltres tenim cada tarda 20 xiquets, perquè som dos educadores que estem treballant en ells. I la ràtio és de 10 xiquets per educador. I eh, cada xiquet ve dos tardes a la setmana per a donar una mica de cobertura en, o, a, dir, a no ampliar venen tots els la franja. Dies. No, no. Només poden vindre dos dies a la setmana. Dos dies per a en, en una mica la intenció de que més xiquets i xiquetes se puguen aprofitar d'aquest recurs. Llavors, mm. actualment, ne venen 55. Sí. I la llista d'espera, doncs, no sé, deuen haver entre 10 i 15. Això suposa que és bona senyal, no? Tant dels xiquets com dels pares? Clar. De que vinguin al això, centre obert? Això, és una passada, perquè a més és això que també n'hi ha molts de xiquets ho sento que parlo molt, però clar... no, no, tu no. Montse, quan vulguis dir alguna cosa si tu talla, tu Vale, vale. Vale. A veure, és que ho, ho fa també ella saps? Sí. <laughs> ho, dic, ho dic perquè clar, mos, mos, mos posa supercontentes perquè eh, això vol dir que, que la gent mos comença a conèixer que també és veritat que hi ha molta gent que encara no mos coneix què dius, en set anys? sí, sí. han vingut dos pares que estan a la llista d'espera que els vaig dir com és que heu tardat tant i diu, és es que no jo no sabia. I, I com dic, és com això de que de que no, sabia. no ho sé. No vinin prou a la ràdio? Pues cada setmana aquí. Cada setmana. Lo <laughs> que està clar és que els pares venen molt contents. I venen a buscar-los també amb moltes ganes, perquè se sap que s'està fent alguna funció ens uns fills. Se noten els resultats. Mm... Què us comenten els pares? A veure, jo jo penso que que el centre obert és un, és un recurs que vol continuïtat i vol seguida. Com, com més temps, més te dona eh, oportunitat de conèixer les famílies, d'incidir-hi, perquè també, el que diia Montse al principi, no treballem només en xiquets i xiquetes, també treballem o volem treballar en les famílies i que les famílies vinguen al centre. És una mica com una, una relació recíproca, però de nosaltres cap a ells i d'ells cap a natros i els xiquets. Clar, Clar eh? que hi hagi un feedback entre tots. Uh -huh. Per aconseguir, perquè l'objectiu és que a, aquell i intente anar a, sempre per la mateixa línia, no? saber el que està bé, el que està malament, tindre un punt de referència tant a partir de l'educador com de la família, com de qualsevol referent que puguen tindre, com el profe sí. del col·le, etc etc. I ara tot ja un en aquest sentit. I bueno, els resultats és que, claro no és una ciència matemàtica que digues bueno, pues, ho han fet bé, per tant, este xiquet... No, però bueno, sí. Per a mi els resultats són molt positius perquè hi ha inscripcions, cada any s'obri de nou la inscripció, o sigui, la gent que s'havia apuntat el curs anterior torna a haver de fer la mateixa inscripció i l'altre dia ho mirava per a vindre aquí, tenim un percentatge de més o menys el 50% que repeteixen i un 50% de nou. Vull dir que trobo que és un equilibri que, que està molt bé. Perquè clar, si fossin sempre els mateixos no hi hauria oportunitat de que vingués més nova. Clar, clar. A més, bueno, els que fan 12 anys i passen a l'ESO ja no poden vindre, sentint un l'ànima, perquè trobo que és un recurs que també faria falta per a, Clar, en aquesta franja d'edat un centre però... obert no es limita de 6 a 12 anys sinó és hasta fins a l'adolescència fins als 18 uh -huh. o sigui, aquest centre obert sempre es podria ampliar uh -huh. uh -huh. però fa falta personal personal uh -huh. i, i, i lloc on ubicar-nos sí, moltes coses Perquè però, bueno, la gent suposo que, i els que no ho saben doncs que el centre obert Xeringina està ubicat al centre cívic de Roquetes on es troba en aquest moments també l'emissora, la, la biblioteca al uh, centre cívic les entitats a la, a la planta baixa doncs estan la llar de jubilats uh -huh. uh, vosaltres teniu un espai que és el lloc que feu totes aquestes activitats però també sortiu fora, me comentaves, no? Sí. és a dir, sortiu aquí al pati dels tilers uh, feu excursions, feu viatges bueno, viatges, viatgets sí, el que passa que sempre pues, depenent de molt de les famílies i de l'implicació de les famílies perquè bueno, per això, fer viatges no ens ho podem permetre i, i ara al, al final de curs, per exemple, el Consell Comarcal eh, ens va donar un cop de mà perquè és que si no no podem, no podem plantejar-nos segons quines coses perquè el que sí que tenim clar és que volem arribar a tothom uh -huh. i com que treballem també en xiquets que, que tenen unes famílies amb pocs recursos, no podem permetre-nos fer viatges costosos s'ha bueno, de pagar un cert, un cert preu però molt mòdic i molt a l'abast de tothom Llavors, això es limita. Però, bueno, sobre el que dius del centre cívic, eh, explicar també, per exemple, que som un centre obert i com a, bueno, una mica... Eh, presumint d'este nom o donant-nos mm -hmm. donant a conèixer en este nom, intentem ser oberts. Llavors, ja que estem en este edifici que és un luxe, doncs, pues, bueno, quan tu mos invites pugem perquè estem al pis de baix, Eh, tots els dimecres ja tenim dins de la nostra programació participar en el Conta Contes de la Biblioteca que per a qui no hagi vingut aquest any, els animo perquè Marc està... Enguany la seva fàbrica de contes. Inconmensurable està en la seva fàbrica de contes i la cançó de la biblioteca que mos té ferip. a tots. Sí, sí, mos té a tots enamorats. Els xiquets només tenen ganes de pujar per a cantar la cançó i llavors pues, intentem participar de tot el que es faci i es cogui tant al, a l'edifici, als voltants, com a roquetes. Per exemple, també un altre un altre exemple és que l'escola naturalista, que està davant a l'edifici la, la Ibèrica. Ibèrica, molt bé, gràcies. Eh, tenen un hort des de l'any passat, uh -huh. aquí al costat i ara mos han cedit un trosset per a que nosaltres també poguéssim tindre un el nostre propi hort. Sí, vull dir que això és tindre estos veïns pues és és tot un luxe. Eh? És veritat. a dir, que els xiquets i xiquetes que enguany estan al Centre Obert Xirinxina de Roquetes, a més a més, també faran de paisesos i pageses? Bé, bueno. <laughs> ho provarem, s'intentarà, ho provarem. No dependrem tots sobre la marxa. Pagesos i pageses no ho sé, però bueno, igual algun anciamet. Cau. Disculpa, referent a de la intervenció dels crios, que es pugui mm -hmm. fer, si no tenim resultats o no, el que està clar és que s'intervé, perquè els crios durant el dia a dia tu mm -hmm. els vas coneixent, i veus quines mancances poden tindre i veus aquelles capacitats o aptituds que poden tindre i que es poden potenciar. El que està clar és que s'intenta mm, mm. potenciar allò que tenen bo i inhibir aquelles conductes que a lo millor mm, no són tan bones. Per exemple, que siguin així una mica rebeldes? O... Sobretot, la, sobretot, per exemple, el que notem és que hi ha molta agressivitat, segons com. Mm. I això s'intenta corregir. Suposo que, que hi ha de xiquets i xiquetes de, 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 tots els perfils, no? Sí, de tots. D'agressius, de, de, de potser dels que potser ah, són no, massa no. tranquils. De, de... tots. <laughs> no sé, de tot. A veure, tenim xiquets entre 6 i 12 anys que el que tenen en comú és que són de roquetes i la majoria va al Marcel i Domingo, però després cada... És una mica com... Eh, bueno, tots som iguals, però cada un té la nostra això també va bé no, per als xiquets aquesta relació entre ells i Molt, Claro i a més a més com venen eh, magrebis, venen de diferents llocs uh -huh. i es relacionen amb la gent autòctona, això és molt bo uh -huh. per a que sàpiguen que vivim en un món social on convivim amb més gent en que són de races diferents uh -huh. i això aquí al centre obert ho veuen cada dia. I suposo que sempre s'hi poden aprendre coses noves. Claro. No? Evidentment. Sempre, evidentment. Sempre. Cada un aporta la seva la xispeta. El que sí que el Centre Obert Xirinxina, i això ho treballem tots els mesos de setembre quan comencem el curs, uh -huh. treballem una mica el que són les normes. I en guany ho han volgut fer mm, des de la vessant dels valors, per a que tinguéssim clars que sí, que som diferents, cada un té la seva manera de ser, la seva la seva manera de veure les coses, però el Xirinxina hem de compartir tots uns valors. Uh -huh. És com una mica el preu. I quins valors preu seria? de la Xirinxina, vale? I serien valors tan, tan simples, vale? Uh -huh. com el companyerisme, lo, això, saber que tots som diferents, però això no ens fa superiors als altres, el tema de, de que les baralles no porten a cap, a cap lloc, o a cap lloc interessant que val uh -huh. més eh, resoldre els conflictes parlant mm, quin sí. altre? no sí. sé, uh -huh. és que vull dir, uh -huh. són quatre això o cinc. quan se dona més a, a quan un no té més per exemple, quan estan al pati jugant quan feu activitats quan estan és <futats> que durant les, tres, durant les tres hores tots aquests uh -huh. valors se poden anar treballant constantment uh -huh. constantment perquè quan veus una acció d'un nen a un altre xiquet que és bona, lo felicites i dius, molt bé, I, o a la inversa, de dir, eh, per aquí no anem bé. El uh -huh. valor també, és que estava pensant més valors, el valor de l'esforç, uh -huh. de, de, de currar-se les coses. I totes les coses tenen un valor que sí, cal sí, sí. treballar. I tot, tot això vam treballar a partir d'uns curts eh, de dibuixos animats, uh -huh. que és una manera pues, que els agrada perquè els atrapa molt. Uh -huh i també bueno, pues sortien coses a l'hora de comentar super interessants que, que a vegades molts pensem que les coses les hem d'ensenyar i les hem de, i, i, simplement si els dones la paraula i els deixes parlar ja te van dient tot el que tu tenies ganes de transmetre te ho, te ho, te ho transmeten en ells i entre ells pues, és més fàcil tot això ho feu a l'aula la de del centre obert? Sí, tenim dos aules. Uh -huh. Què teniu en aquestes aules? A veure, com, tenim, com dia bé Nuri, a la, cada dia venen 20 xiquets. A uh -huh. Llavors, un educador social només pot atendre a 10. Per tant, està dividit en dues classes. La primera, una classe van els xiquets de 6 a 9 i ja està una educadora i els xiquets de 10 a 12 tenen una altra classe on està l'altra educadora. Uh -huh. I llavors el que fem és que cada setmana una educadora està en els petits i a la següent setmana estan els grans i ho anem alternant d'aquesta forma una mica per interrelacionar-nos tots. I després també dir que trobo que és molt important, que de ja fa uns quants anys, però, però no sé, enguany ha sigut com un, com un boom, uh -huh. tenim un munt de gent que ens uh -huh. està donant suport a la nostra tasca, eh, tenim a dos, actualment, a dos noies que estan fent pràctiques, una eh, ve de Madeira, ja, quim... Portugal, expressament, <laughs> Sí. ha vingut expressament a Roquetes a fer les pràctiques d'aquest centre obert no va de broma, eh? és veritat uh -huh. havia d'estar aquí, però bueno i, i després eh, una altra noia que està estudiant integració social a l'Institut de, de Ferreries i també està fent les seues pràctiques aquí ja és el segon any que tenim una alumna en pràctiques, a part d'això eh, ja fa dos anys que estem acollits al el voluntariat europeu de Obre Tebre, uh -huh. i cada any bé, hem tingut de moment a dos noies alemanes, aquest any encara no sabem qui vindrà, i a part de tot això, tenim un grup de voluntariat que bueno, cada, cada any l'hem anat extenent més i aquest any déu nhi perquè tenim bueno, novetats d'enguany, Pregu sí, sí. Pregunta, pregunta. Ah, a veure, per exemple, uh, <laughs> quines novetats teniu en guany? <ríe> <ríe> bueno, una novetat d'Enguany és que ja des de principi de curs hem, hem començat a fer un tema que per a nosaltres és un objectiu a treballar en els xiquets, que és el tema de l'esport. No tots tenen probabilitat de fer esport perquè, bueno, ja ho sabem, que si vols fer futbol no és econòmic precisament, les extraescolars valen diners i nosaltres, doncs, bueno, en el nostre tarannà de gratuïtat i tot això, doncs, bueno, anem fent el que podem i ara eh, estem fent un grup de futbol per als grans de 9-12 anys i un grup de bàsquet per als minuts de 6 a 9. Tenim un entrenador de bàsquet i que quatre, no, quatre, quatre voluntaris que em entrenen al futbol, quatre, quatre. Sortiran bons equips d'aquí, eh? Vull dir que, a veure, que hi ha un munt de gent, estos voluntaris, evidentment, no cobren res i dediquen el seu temps a ensenyar estos, estos esports als xiquets, vull dir que des d'aquí un agraïment, i tant, perquè això no es paguen diners. I això no practiqueu a l'aula? No, <laughs> però ja mos agradaria que es pogués practicar a l'aula el eh, bàsquet i futbol fem un dia al pavelló mm -hmm. abans de que comencen a tres esports i a la pista roja estem mirant una segona ubicació perquè, clar, el que volem és que tots puguem fer esport i en una hora no podem encabir-los a tots. I a part d'aquests grups de voluntaris així esportius, hi ha un altre grup de voluntàries que, si no m'equivoco, són tres noies, un, dos, tres o quatre, que venen a quatre noies, que venen a, a fer-nos suport a l'hora de, sobretot de reforç escolar, doncs fent lectura comprensiva en els més minuts, que és molt important i nosaltres, clar no donem abast. I este grup de voluntàries, el mmm, que està més bé del cas trobo, és es que són... Eh, exusuàries del centre obert. Ah, o sigui que són xiquetes que s'han fet grans, que ja no han pogut vindre, que han mantingut mm -hmm. el contacte i que bueno, pues han volgut vindre a donar-nos un cop de mà. Jo, a partir del que està dient Núria, jo com porto molt poquet aquí, pues, i ella porta set anys, i ella no estava, i em va vindre un xaval de 18 anys, mm -hmm. tot content amb la bicicleta, em va dir el nom, i li dir es que vingui a veure Núria. Mm -hmm. Diu, perquè jo aquí també vaig estar i li vaig veure que transmetia una cara de felicitat, volguem dir del bé, que va estar, i lo bé que li va anar. Voldria, com a I què podries dir un voluntari més? Fins i tot no ha tornat. Ah. I no sé qui és, perquè com no, no... O et va dir el nom, o no ho sé, no ho sé. Bueno, ja tornarà, ja eh? tornarà. Bueno, si t'està escoltant, eh? Ja. Que, molt bé, que vingui Que vingui que, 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 que parlarem. Ah, i me deixava, molt important, me deixava per al final, perquè és important, també, trobo... Com a novetat. Com a novetat, també, i com a voluntària, una voluntària més que eh, enguany, vist, bueno, quan, quan estàs veient que, que busques pel, pel voltant i no trobes el que busques, al final t'ho has d'autogestionar tu i autocrear tu una mica i a partir d'un grup de mares que venen magrebines, que, marroquines, que no saben mmm, pràcticament parlar el català i, i elles mateixes mmm, volia anar a dependre'l, no trobaven un lloc on pugui fer català perquè els cursos estan subvencionats, ara no en surten, ara no hi ha lloc... Bueno, pues a partir d'esta necessitat eh, vam estar parlant en una mare, marroquina també, que parla el català millor que tu i que jo, i s'ha ofert voluntària per a fer classes de català. I un matí a la setmana mm, han començat fa dues setmanes a fer català. Clar. Cosa que... Pff, això al centre yes. obert. Sí, sí, clar, eh. però això ha sigut una feina d'anys, suposo, pel, que bueno. va, pel que em va explicar Nuri, perquè, clar, és sensibilitzar a aquestes mares que són magribies que és important que sàpiguen parlar el català perquè és molt important saber el eh, que fan uns fills al col·le, les notes, eh, o sigui, mm -hmm. estar integrats i per a poder ajudar el seu fill. O simplement poder anar al metge i dir-li, mira, amb un fill li passa això. Mm -hmm. però pues s'ha aconseguit. És a dir, que és un centre molt obert, pel que ens esteu explicant. Però encara ho serà més. <laughs> Això com a, com a novetats d'aquest curs i després les activitats que aneu fent normalment cada, cada curs, vull dir, activitats fixes, de, depenent de l'època de l'any o del sí. mes, hi ha unes activitats o, o d'altres, no? Sí. Hi ha algunes que destaquen en especial que agradin més als xiquets i xiquetes, que tinguin ganes de dir, esperem que arribi aquesta activitat o aquesta època de l'any perquè la Nur i la Montse ens ensenyaran. A veure, Mm, és que com anem canviant cada any les activitats que no hem repetit... Fareu panellets? No. Enguany no fareu panellets? No farem panellets. De fet, no n'han fet mai. Un any vam fer mermelada de castanyes. Ah això sí, això sí. Que mos va sortir molt bona. Però... Mm, Bueno, també tenim limitacions, el tema cuina, sempre hem d'estar mm. pues, marejant a les dones i als jubilats i mm -hmm. intentem marejar-los el lo mínim possible, perquè també ho entenem que... Teniu relació amb diferents entitats de, de Roquetes? Sí, lo que, bueno, sí intentem tindre-la. Mm -hmm. A vegades és menys de la que voldríem, però bueno, anem, anem fent, anem fent, claro. En l'escola naturalista ja t'he dit que, per exemple, hi ha molt bona relació. Ara, el diumenge van anar molts de xiquets a fer l'activitat esta que fem de, de netejar. Sí. Uh -huh. I pues, sempre intentem donar-nos suport en el que fa falta i després, bueno, altres entitats potser són coses més, més puntuals, depenent de la programació que hi hagi, però, però sí que... Avui a la nostra tertúlia estem conversant amb membres del Centre Obert Xerent Xina de, de Roquetes, com dient ja fa set, set, anys que està funcionant, ens estan explicant les novetats d'aquest curs. Si alguna persona que ens estigui escoltant, pare o mare o, o, o xiquet, que té ganes de vindre al Centre Obert, com ho podria fer-ho? Quins requisits hauria de, de complir? De requisits, una mica el que hem dit, mm ja? Si, si, son, si els pares són els que escolten, doncs pues, han de tindre un fill o una filla, això és un requisit important, o bueno, o si no tenen fill o filla i volen participar voluntàriament, pues, també, també. ja et dic que és que podem... Estem, estem, molt oberts. Estem oberts. Però bueno, per a que vingui el fill o la filla han de tindre un fill o filla que tingui entre 6 i 12 anys. De roquetes. I que sigui de roquetes o que vagi al col·legi de roquetes. Mhm i vindré aquí qualsevol tarda i vindré aquí... apunta mare a la llista d'espera. No? Sí, això sí, és llista d'espera, vull dir, ara eh, la cosa està així. Però jo el que els dic als de la llista d'espera, que en cas de que hi hagi moviment, nosaltres us avisem, però si no hi ha moviment aquest any, el curs vinent, el primer dia laborable del mes de setembre, s'inicia el període d'inscripció. Llavors, com abans vingui la gent, doncs, més segur ja, una plaça. Hi ha cua el primer dia o què? No, aquest any va vindre molt gradual, molt gradual, però quan va començar el curs, que normalment és llavors quan la gent se comença a despertar, ja estava pràcticament tot ple. Uh -huh. però va va, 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 anar gradual i també està bé perquè això, tens, tens temps de mantenir una primera entrevista i un primer contacte amb les famílies i ja està sembla com vaig tenir la sensació com si s'haguessin parlat i haguéssim donat número per a les 4, per a les 5. I va estar, va estar molt bé. Algun dia potser s'ajuntaven uns quants pares o mares, però en general no. Ah, està clar que és un servei que s'ofereix gratuïtament des de l'Ajuntament de Roquetes als xiquets i xiquetes, com diem, de, de la població, de 6 a, a 12 anys, en gratuït, i se fan diferents, podem dir que es tracten diferents vessants de, dels que la seva personalitat, l'educació, aquests valors, eh, també feu reforç escolar, uh -huh. eh, també jugueu. Eh, de totes aquestes activitats, quines són les que agraeixen més als xiquets? Suposo que l'hora del pati, potser, o hi ha activitats que sí que els agrada fer? Perquè, per exemple, allí a l'aula teniu ordinadors, teniu internet, també... Què és el que feu allí? A veure, també depèn del crió. Hi ha crios que els estarien tot el dia al pati jugant a futbol, però hi ha altres que ja et demanen de pujar mm -hmm. perquè ja tenen ganes de fer els seus deures, perquè com, també saben que allí trobaran una persona que els ajudarà i, i després eh, la tercera hora també l'esperen segons el que féssim, perquè quan és eh, jugar a l'aula o, o agafar els ordenadors per a que puguen jugar, pues això també ho agraeixen molt. Uh -huh. I després, per exemple, fer manualitats, pos pues, n'hi ha que tenen especial habilitat i els agrada, n'hi ha que pues, jo no els agrada tant. Eh, ara, per exemple, que estem mirant pel·lícules, Pos pues, n'hi ha que els agrada el tema de la tele, així, ahir mateix n'hi havia un que jo no la vull mirar, la pel·lícula. Pues, bueno, mai plou a gust de tothom, però jo penso que potser l'activitat estrella una mica és l'esport. Mm -hmm. Jo, mos est estem distribuïdes, a part de, de Montse i de mi mateixa, ha estat Gemma també treballant, com a, som les tres que estem d'educadores, i Gemma porta més el tema futbol i jo porto el tema bàsquet, i és que entrenes bàsquet i unes cares de felicitat, que és que és... És una passada, i els minuts ja estan a deprenent a botar la pilota i a fer passes, vull dir, i no arriben a canasta, perquè tiren ah, a la canasta, són així xucotets i no, pobres, no arriben, que dius, oh, baixeu-los una mica més. Però és igual, només de, de fer quatre jocs a, a passar mola i a botar, i a més al pavelló, xafant parquet, en les sabates netes, eh? això sí, ni un trosset de grava, tot ben controlat, a sí. Paneix és un luxe, no? Tindre monitores de primer nivell. Per a ells i per a naltros és, és, és una passada, no? El tema esport, els agrada, claro, no? El que està clar és es el que prima, és el jugar, que és el que vol un crió, jugar. Mm. Mm. I suposo que a vosaltres us ompli no? de satisfacció, suposo, aquestes cares que ara esteu comentant, quan els xiquets se ho estan passant bé. Claro. Perquè a vegades que la cara deu canviar i no de ser tan, tan bona, no? Quan fan coses que no els agrada i que les han de fer. Home, clar. bueno, això... I, i, hi, han ha dies. Això, sí. Hi ha dies i hi ha crios i, bueno, però això és lo normal. No mos pot agradar a tots, a ja tot. I a mi la primera, n'hi ha coses que no m'agraden, però, bueno, toca fer-ho, pues, intentem posar bona cara, ja està. De petits ja comencen a veure com és la vida real, no? Sí, sí, sí. Que... sí, sí, sí. No, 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 tot és bo. I... Però, bueno, bé. Eh? Tot com això, eh? que, que patir, patir, no pateixen molt tampoc. Vull dir que, bé. En definitiva, eh, els xiquets i xiquetes que venen ho passen bé, sí. nosaltres també educant-los, fent aquesta tasca. Els pares i mares doncs, també se van implicant cada vegada més, n'hi teniu mm. de, de voluntaris, de voluntàries, de gent que ja ha passat pel centre obert, que està aquí a, a voluntàries. Mm -hmm. eh, això pot arribar a créixer molt més? Teniu aspiracions? per a mi la meva màxima aspiració és que això vaig van, Vaig avant mm. una mica en, en les ganes i la il·lusió que ja està el dia d'avui. Per a mi això ja és molt. Llavors, eh, doncs, clar, després te planteges, ara hi ha una llista d'espera. Jo els pares els dia, bueno, els que esteu a llista d'espera, passeu per l'Ajuntament, una mica feu feu la reclamació de dir, ostres, estem en llista d'espera, potser un educador més i una sala més mm -hmm. estaríem bé, però clar, en la situació econòmica actual i tal i com estan les coses, l'Ajuntament penso que fa prou i massa mm. i tampoc no es tracta d'estirar més l'obres que la màniga. Per tant, més val anar eh, a poc a poc i, i bé veient la necessitat real i si i si hem d'ampliar i l'Ajuntament ho considera oportú i té els mitjans, doncs pues avant. I tant, avant. En, en, tots els sentits, tant des del marge d'edat de, Clar. de 6 a 12 com si es pogués ampliar de, de 12 a 18, vull dir, per demanar. Mm -hmm. El que, que passa sí, que és que possible. això no és, no, és una, no és una cosa nostra de dir ho, ho tirem avant o no ho tirem avant, sinó que és un, un treball previ de, de clar d'ampliació. El que sí si està clar és que hi ha econòmica. demanda. Demanda-la ja. Demanda ja. I el que a mi me, me preocupa en aquest sentit és que encara potser n'hi hauria més, perquè jo crec que hi ha gent que encara no mos coneix per lo que a mi m'ha anat arribant. Mm -hmm. Llavors penso, bueno, mmm, portem set anys, jo què sé. Uh -huh. Si, si d'aquí dos o tres anys més la gent mos va coneixent encara més uh -huh. i a més pues és això, és que la gent et conegue perquè també jo sóc conscient que a, a nivell de, de, de municipi hi ha una mica de reticència perquè bueno, a mi m'ha arribat Mm, a oïdes que si som un centre que tenim a xiquets marroquins mm. claro. jo no sé això d'on t'ha sortit però vull dir que quede clar aquí mm -hmm. que no nosaltres treballem en xiquets i xiquetes ja està vull dir, no, no, estem, no estem ni per a marroquins ni per a jo què sé, de quina nacionalitat claro, ja estem si... en xiquets i xiquetes claro, és, està obert és que a tothom l'objectiu del centre obert és això obert a tothom Mm -hmm. i com més gent siguéssim diferents, millor. Llavors ho dic per això, perquè potser hi ha, hi ha famílies que tenen una idea de centre obert que no és la real. Llavors, lo bo és que mos coneguen i trobo que per a conèixer nos molta gent mos coneix perquè ve a la, al, al, parc a jugar mm -hmm. i és la millor manera. Estem allí, compartim un espai. Clar, que veiem que és un lloc normalitzat. Que és un lloc totalment normalitzat. I, bueno, a poc a poc, si hem de créixer, creixerem, i si no hem de créixer, pues, jo trobo que en, en continuar fent esta, esta feina ja és de nhi do està clar que en la societat que estem vivint doncs, aquestes tasques que esteu fent batros, treballant la part més social de, de la nostra societat, mm. eh, és important. aquí veig que tens damunt de la taula, què són això? Com unes fotografies de xiquets i xiquetes has portat també? Sí, això és per... Mira, si algú passa per la primera planta del, del centre cívic, que hi ha un munt de quadres penjats, uh -huh. m'apareix que són de guanyadors de concursos de dibuix i de, de pintura. N'hi uh -huh. ha gent que a vegades passa i, i mira, tipus museu, i deuen arribar a... a entre aula i aula hi ha un, un pam de paret que utilitzem cada any per a fer un, un muntatge fotogràfic. I fem un muntatge fotogràfic en les fotos de el, tots els xiquets i xiquetes i persones que estem al centre obert. I en guany han fet... Mm, són uns globos, cada oh, un se l'ha pintat bé. de la manera que ha volgut, han retallat lo, lo, la foto, llavors han posat el lo nom, els més grans s'ho han currat una mica, pues, per exemple, ai, si es veu, si es ficarà content, Brian, oh, per eh. exemple, pues, bueno, a partir de les inicials del seu nom, han anat posant quines característiques Mm, propi este, bondador, responsable, intel·ligent, alegre, nostàlgic. Clar, well. però ho veu, no?, que Ebran. és, un glo, que és un globus. Sí, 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 well. sí, sí, sí. Un bueno, globus Cada any... dibuixat i retallat. vale. Sí. Well. però el títol, com se diu el títol? mos enlairem al nou curs. Claro. Eh? sempre no, fem, a, aquí gust. està la metàfora. Sempre fem com un joc de, de paraules i de... Bueno, I si algú passa i veu totes aquestes cares, que sàpiga que són els xiquets i xiquetes que aquest any venen al centre obert. Manualitats, i abans comentàvem relació amb altres entitats, també hem de dir que quasi cada any, eh, quan arriba a Nadal, pugen xiquets del centre obert i ens venen a portar un naixement que han fet ells. Bueno, naixement o motiu nadalenc. Que enguany apareix que no serà naixement. Què fareu? Què fareu? No, no, no. Una no. sorpresa? Home! Els xiquets també us demanen fer activitats? Podríem fer això? Podríem fer allò? Sí, una cosa que demanen molt, que ahir mirant la pel·lícula una ho demanava, fer, fer collarets. Ah, molt Lo, de, no lo de encertar, encertar, encertar se diu? Bueno, és igual. Encertar? Ficar boletes al... Al El cordellet. Al cordellet i... els encanta. De fet, l'any passat una de les temàtiques era al voltant de... De tot això, perquè... I bueno, després aneu a la fira. Molt bé. Sí, no, bien. no munteu alguna paradeta alguna vegada? Sí. Per a quan? Per a Sant Jordi. Per a Sant Jordi, sí. també feu activitats? I també preparem cada any una cosa diferent. En guany tampoc no puc dir el que... Bueno, però pots dir el que heu fet. <laughs> ah, sí? Vam fer l'any passat, eren... Eren el de les xutxes? Unes roses. Unes roses en xutxeries. Uh -huh. Un altre any en, en goma eva. Eh, també fem, punts de, fem sempre roses i punts de llibre i hem anat variant el model, ara tampoc no, no me'n mm -hmm. recordo massa. I l'any passat la novetat era que teníem una princesa i un príncep, allò com si diu el Photoshop aquell, no sé... Fotocol. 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 <laughs> I ho vam pintar en els xiquets, una fusta, i llavors anàvem passant, que per cert no vas vindre, Devia estar en alguna eh, activitat. Aquest any ja et faré memòria. Llavors posàvem lo cap, los xiquets, i fem la foto. I ho vam penjar al, al nostre blog, que tenim un blog. Ah, doncs si no, ah. no ho han comentat. Però a tres anys segur que ho havia dit, no? Sí. <laughs> tenim un blog que és molt bonic. Què fiqueu en aquest blog? Tot. <laughs> tot el que feu? Ah, tot, tot, tot. A veure, fem moltes fotos, intentem fer moltes fotos de tot, perquè és una trobo que és una constància que estigui viu, que es vegi que el centre obert està viu. I a, i cada mes si tu vas mirant, cada mes ja més o menys es explica el do que han fet, ah, no ho o, podem mirar -ho això. Com ho busquem? Centre obert Xina. I això. Ja Clic i surt allí. És que no, no se l'adreça no, perquè és bo, no, no, no. no sé, en que... ficar al buscador, s'entropaixina en Xina. Sí, sí mm. ja està, ja està. Mm. I allí si si algú es va despistar al Sant Jordi de l'any passat i es va fer la foto i encara no s'ha vist, si aneu a l'àlbum de fotos, vereu prínceps i princeses del perquè es van fer xiquets i xiquetes, però també gent gran, gent gran, gent ja més adulta i la veritat és que va ser molt molt xulo. I també fem lo del dia del joc, el 28 de maig. Però això tenen ganes de vindre, els i xiquetes. Sí, fem moltes coses. Sí, claro. i, també tenen, tenim allí a l'aula molts de vestits per a que es disfràssiguen, això també els agrada molt, disfressar-se i muntar-se pues, les seues pel·lícules. tenim, el que tu dius tenim ordenadors, el que passa que pues, són una mica lents, obsolets, des d'aquí, si algú té un ordenador, que, que, li donacions. fa ser No, però des d'aquí també dona les gràcies perquè hi ha moltíssima gent que pensa en nosaltres. Escolta, que tinc un joc que mon fill ja no juga, què trobes? Lo dono càritas o vol porto batros o el dono a un altre xiquet? No, doncs pues porta'l. Bueno, a veure, no hem de portar coses tampoc que estiguen fetes mal bé, però no, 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 que el mon fill cuida molt este joc i doncs porta'l. I els xiquets, evidentment, juguen a tot i, i nosaltres agraïdíssim és l'altre dia, la setmana passada tot just, vam arribar al centre i teníem una caixa mm -hmm. anònima no hi havia cap nom, ni sé de ningú que l'hagi deixat que hi havia tres o quatre raquetes jocs, uh ah, pues, ah. perfecte clar. donacions anònimes donacions anònimes, i en tenim que no són anònimes vull dir que en aquest sentit, també està obert, el centre obert. Sí. Esteu oberts a qualsevol col·laboració i aportació de la ciutadania. A tot, no? a tot. Sí. Això hem volgut explicar-ho avui una vegada més als nostres oients, de quina manera s'està treballant en aquesta ocasió des del municipi de Roquetes per a aquests xiquets i xiquetes, en aquesta ocasió de 6 a 12 anys, en aquest servei municipal gratuït de l'Ajuntament de Roquetes, del centre obert Xirenxina. Ho hem comentat amb la Nuri Salamó, que és la directora, i la Montse Mestre, que és educadora social del Centre Obert, però abans d'acomiadar-nos m'agradaria que fes una miqueta més de, de màrqueting i utilitzeu els nostres micròfons per a tota aquesta gent que encara no es coneix que vinguin al Centre Obert, que s'interessen. A veure, Montse, Comença, tu. com podem dir als pares que ens estiguen escoltant o xiquets que, que vinguin a, al Centre Obert? Per què haurien de vindre al Centre Obert? Haurien de vindre perquè al sortir del col·le mm, al vins del centre se troben en un altre espai diferent a la del col·le perquè no és tant d'institució sinó que hi ha més marge i com quan arriben juguen, tenim pilotes tenim, tenim bueno juguen a tenis, a los columpios etc etc i els pares han d'estar contents i a de més a més tranquils perquè estan allí els uns fills en persones eh, vaya, responsables i, i, i que se'ls se, se continua reeducant però d'una manera mm, en el joc, o sigui, en el seu temps lliure. Mm uh Bé, -huh. bueno, doncs pues jo... Clar, animar, ara fa de mal animar a vindre perquè, clar, no, no tenim lloc i és una mica així. Però, bueno, jo animaria a la gent no només a vindre, sinó a conèixer-nos o a participar el que diem, que una mica el centre obert està obert a tothom i jo que sé, a vegades pues, algú pot estar inclús, ara, ara estic pensant en veu alta, però està a l'atur i tindré un, una afició o una cosa que dius, bueno, pues, m'agradaria ensenyar-la als xiquets o m'agradaria este coneixement que tinc transmetre als xiquets, pues, podríem parlar i muntar alguna activitat o algun taller o alguna història. Eh, si si m'adreço a pares i mares que tenen fills, doncs pues, bueno, los, los invitaria al setembre a vindre, a inscriure's aquí i provar-ho. Eh, no hi ha més... No hi ha més mmm, cosa a vendre, sinó que, que bueno, si mos coneixen, és una mica com el de l'anunci, si ho compres i t'agrada te quedes i si no ho tornes, doncs pues una mica això. Vull dir, penso que, que som professionals, que tenim moltes ganes de treballar, que tenim molta il·lusió i que estem en xiquets i xiquetes en el seu temps de lleure i en intentant transmetre els el millor que, que sabem i els valors que pensem que són els millors i i que, i a més, els xiquets i xiquetes els ho diria que mos ho passem bé. Xale, xale, i, molt. I com s'ha vist, crec jo, perquè clar, jo he començat en guany, que he vist que ha vingut els mateixos de tots els anys han vingut a inscriure's. Si no m'equivoco, Núria? 50% que he dit abans, n'hi ha, ha oh. un, un equilibri, hi ha un equilibri. N'hi ha, bueno, que, senyor. repeteixen, bueno, sí. Eh? ha que repeteixen, repeteixen, n'hi ha que s'han quedat fora a la llista d'espera, i bueno. Demà tindràs una cua? a la porta te'ls enviaré cap aquí dalt donem les no. gràcies com diem a la Montse Mestre i a la Nuri Salomó per haver vingut per explicar-nos una vegada més com s'està treballant del Centre Obert Xirinxina de Roquetes amb aquest ja setè curs que tingués molta sort i bon curs fins la pròxima gràcies. Bon dia. moltes gràcies, mm, tornarem a vindre eh? us esperem, mos es tractes molt bé adeu, bon dia Venga, adéu, gràcies, bon adeu, Dia.